Avui hem estat parlant de les ontologies sobre Decidir en Barcelona i penso que és molt important, doncs s'ha de tenir molt clar quins són els conceptes bàsics per articular la participació de la ciutadania. Aquests conceptes han d'estar molt clars i hem de tenir molt clares les relacions que hi ha, què vol dir participar, què vol dir donar-li veu al ciutadà, què vol dir i com pot fer l'articulació d'aquesta veu, farà comentaris, farà votació, farà propostes i hem de donar unes eines perquè el ciutadà ho pugui fer, les persones en general, puguin fer de forma molt senzilla i molt entenedora aquesta participació, que facin seva l'eina de Decidir en Barcelona. És molt important poder traspassar el que seria una discussió, una deliberació presencial, quan ens ajuntem uns quants i conjuntament podem prendre una decisió. Hem de ser capaços d'articular això i traslladar-ho a un entorn on siguem molts més els que donem la nostra veu i la nostra opinió. Per tant, hem de donar espai perquè tothom pugui dir la seva i hem de donar també facilitats per poder entendre com el grup, tot el col·lectiu de persones és capaç d'arribar a prendre una decisió, de posar-se d'acord en quines coses cal proposar finalment, què és més important, què és fonamental pel conjunt de la societat. Per tant, participem de forma individual, però el que fem és arribar a acords de forma conjunta. I això és molt important poder-ho ressaltar i poder-ho articular a través de plataformes digitals, però que siguin molt naturals, que siguin com quan ens trobem uns quants amics i decidim a on anem aquesta nit. No? Poder traslladar això per prendre decisions de tot tipus i que ens afecten a tots, no? Que són molt importants per nosaltres i per tant és molt important que puguem participar, fer partícip a tothom.